aquesta associació eh, va aparèixer fa 20 anys baix eh, el paraigües de la coordinadora lesbiana. En el l'any 1999 es, es constitueix com un grup i després en l'any 2000 com a associació. Mira, un dels temes en què estem especialitzats des de fa temps és la memòria, la memòria històrica de LGTBI, després també el tema de la gent gran, eh, intentem sensibilitzar sobre el tema de la gent gran, perquè que em porta l'atenció a la gent gran és la Fundació Enllaç, fem molts documentals, moltes exposicions, eh, etc per una part, recuperar bona part d'aquest material que havia tingut la coordinadora en el seu temps, com és l'exposició eh, de l'homosexualitat a través de la història o els 30 anys d'història de, de, de la SIDA, que es va fer justament a l'any 2011, que era el 30 aniversari, sinó també que hem anat desenvolupant nova, noves activitats, noves exposicions, com és la d'homosexuals i transsexuals a través de la història a Barcelona, és a dir, és una història a través de la diversitat sexual a la nostra ciutat, o també el 40 aniversari de la despenalització de l'homosexualitat. Per un costat, no amagar-ho, Vull dir, jo vivia al costat de, quasi de la meva mare i anava sortint i entrant i naturalment hi havia gent que em veia, amb la qual cosa pues, estava com quasi forçant que, que, que ho sapiguessin, no? Vides trans, que és de l'any 2010, perso les persones LGTBI, grans, que és de l'any 2013... cuidadoras que trata el tema de las lesbianas por ser grandes lesbianas y donas del 2014. Las reconocías rápidamente porque la mayoría de esas mujeres íbamos vestidas como el que dice de hombre, ¿no? En la época franquista la sexualidad estaba, vamos con la tradición judeocristiana cristiana. Crisis de libertad del 2015 que trata sobre el represalias y discriminación sobre el, el franquismo. Nunca me he visto viviendo en mi país. Tal vez en un futuro sí, ahora no, porque yo quiero vivir como en un país donde yo pueda ser alguien sin fronteras y Colombia tiene todavía muchas fronteras. ja que trata de la gent que va tenir que migrar del seu país per, motiu, per motius d'orientació sexual i, o d'identitat de gènere. I després, per l'altre costat, tenim diverses exposicions. Una és el Dorado, el, comissari és el Jordi Petit, i doncs el, el, el Dorado trata sobre la memòria històrica LGTBI, després tenim altra per a nens, que és vist la diversitat, i penso que la nostra, la memòria la llei de la LGTBI ha sigut molt oblidada, no com els altres països, com a Alemanya, per exemple, en què existen memorials, existen museus, etc. I encara que aquí, aquí a Barcelona hi ha el Triangle Rosa, doncs hi ha poc. I jo crec que la majoria de, de la gent eh, no, no, o sea, no, no coneix la nostra memòria memòria històrica a l'LTVI. Deia un pensador jueu, Primo Levi, que si nosaltres no expliquem la nostra història, no hi haurà un altre que l'expliqui per nosaltres. I això és important quan anem fent i quan ho anem donant a conèixer, perquè arribarà un moment amb generacions futures que potser ja no, no es recordarà tot això que va passar, com que va passar aquí, que, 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 que com va viure, com vivien no hi ha ja al segle XIV, sinó al segle XX, les persones LGBT. Com van ser perseguides a l'època de Franco? Com, com vivien l'any 2019 les persones grans a Barcelona i a CTV. Aquest és un treball que hem de fer. I és un treball també que hem de, hem de fer, hem de conscienciar i també hem de denunciar les mancances que tenim. Y para nosotros es un tema muy importante que en Yasa, a mes a mes, con el tema de la Yen Gran, porque la Yen Gran, o sea, es la que va a estar portando todas aquellas batallas. Primero, digamos, la plaga del franquismo, después la. la, la, la plaga del SIDA, van tenir que lluitar pel matrimoni amb l'LGTBI i ara que arriben a grans, tots tenen que lluitar per una bellesa digna i no tornar a l'armari. La gent gran a l'LGTB pateix enormement eh, l'estigma que, tenim tot, que tenen totes les persones eh, homosexuals, transsexuals o bisexuals, però també pateix eh, l'edatisme, la marginació per part de la societat i en aquests moments, doncs, amb la manca de pressupostos i amb la manca de priorització per part de la, de la societat, s'estan trobant doncs, amb una situació que quan aquestes persones grans volen adreçar-se a diferents centres o a diferents residències, troben una, una, uns professionals que a vegades no estan preparats per això i uns eh, usuaris d'aquests centres que els marginen. I en aquest sentit, pues, amb el GAC, pues, eh, estem eh, col·laborant amb l'Ajuntament de Barcelona i i amb la Generalitat pues, a l'hora d'aplicar aquestes polítiques. La generació, la generació que diguem deixem de gent més gran a nosaltres, que seria, alguns la defineixen com la generació perduda, o la generació silenciada, han sigut persones que han viscut gran part de la seva sexualitat i sobretot el seu despertar de la sexualitat en un temps de dictadura i que tenen tots, porten una motxilla plena de pedres i de, el que diríem, homofobia interioritzada, que no volen sortir al carrer, que no es volen donar a conèixer. I moltes d'aquestes persones viuen a aquesta ciutat sols i no volen, no s'atreveixen a, a acostar-se a una, a una associació el GAC d'alguna forma o la Fundació Enllaç ha intentat apropar-los i intenta arribar amb ells, però la gran majoria no hi són. Després ven unes generacions posteriors que han, que han viscut en llibertat, que poden haver tingut, doncs ja han pogut formar les seves parelles, s'han pogut casar, han pogut adoptar fills, sobretot en aquesta ciutat, i potser no tenen la consciència dels problemes que, que tenen a sobre. Eh, jo el que em preocupa principalment és els joves, i Sí que veig en molts aspectes en grups d'aquella ciutat que, que s'estan movent i que estan començant a actuar, de grups joves que això ho tenen bastant clar i tal, però eh, si no hi ha una renovació, si no hi ha una renovació, el futur del moviment LGTB doncs, pot passar a ser història doncs, en 15 o 20 anys.